Hola, soc Maria Àngels Cabassers, diputada per Esquerra Republicana al Parlament de Catalunya, i avui us he portat aquí al Museu de la Ciutat de Lleida perquè demostre com avança la nostra ciutat, i això és una mostra del gran avanç que està tenint aquesta ciutat en aquests moments. I a més té molta història perquè recull, a part d'obres eclesiàstiques també molt d'aquí d'aquestes terres, recull també moltes troballes prehistòriques, troballes de l'època ibèrica. Aquí tenim molts poblats ibèrics i és molt interessant. Avui el que us he volgut mostrar és que Lleida en pocs anys ha evolucionat molt i que està molt dins meu aquest avanç. Us he portat en primer lloc a l'Institut d'Estudis Ilerdencs, on de petits hi jugàvem i pensàvem que allò era un palau. He retornat i he estat col·laboradora del Departament de Ciències Jurídiques i Econòmiques i per tant em fa molt de goig participar-hi de petita i retornar-hi de gran. Estem justament al pati on jugava jo quan era petita. Aquest era el Col·legi Joan XXIII, que en aquella època estava ubicat a lo que era l'antic seminari, i justament de gran ara he tornat a recaure en aquesta casa com a professora de la Universitat de Lleida. Per tant, he retornat. Ara estem aquí a la Facultat de Dret i Economia de la Universitat de Lleida i aquí és el meu despatx. Estic en serveis especials i per tant encara continuo pertanyent a aquesta facultat. El fet d'estar dedicada sempre a l'estudi, a la recerca, el fet d'entendre les coses en profunditat m'està servint de molt al Parlament, perquè el Parlament en definitiva també vol dir estudiar, recercar i entendre, i evidentment saber explicar i saber consensuar, que això és una tasca molt important i molt interessant. Ja fa uns anys que soc militant d'Esquerra Republicana de Catalunya. Em van oferir un càrrec al Departament d'Innovació, Universitats i Empresa, que era la Secretaria General del Consell Interuniversitari, i vaig anar-hi i a partir d'aquí en Jordi Ausàs va ser nomenat conseller i per tant jo pujar dins de la llista i aquí estic. Formo part de la Comissió de Sindicatura de Comptes, de la Comissió d'Economia, de la Comissió d'Universitats i d'Educació, de la Comissió que estudia la situació dels discapacitats, de la Comissió d'Agricultura, els de Lleida estem tots a la Comissió d'Agricultura, de la Comissió de Política Cultural i de la Comissió d'Indústria. En una economia basada en el coneixement. Mira, hem vingut a la sabateria, que segur trobaria espardenyes per ballar sardanes, perquè és la meva afició. El ballar sardanes, tot i que físicament no puc fer-ho tant com voldria, ballar sardanes m'agrada molt. I avui he vingut a comprar unes espardenyes per poder anar els dissabtes, quan aquí a Lleida fan sardanes. Lleida ha crescut moltíssim i a més s'està convertint en un pol atractiu de cultura, econòmic, perquè estem al mig, de pas entre Catalunya i la resta. Jo crec que el Parlament ha d'entendre i ha de conèixer que Lleida és un territori emergent, un territori que té ganes de créixer encara més del que ha fet aquests darrers anys i que per tant hem de lluitar perquè no només creixin determinats territoris sinó per equilibrar el nostre territori, per equilibrar Catalunya. Mirar pel·lícules de por i, si puc, anar a ballar sardanes. Daniel Pi. Sempre París. Somiadora.